Nosaltres estem molt contentes d'aquesta visita que ens han fet des de representants del govern d'Andorra. Vull donar les gràcies al cap del govern, a la seva ministra de Medi Ambient, a l'ambaixador que ens han acompanyat avui i que s'han interessat pel model de gestió de residus de Mallorca. I és que una illa com Mallorca necessitem una gestió de residus valenta, perquè hem de combinar per un costat un territori finit, però també els objectius de sostenibilitat. I aquests anys hem fet feina decidida en aquesta línia, una línia que s'ha mostrat molt exitosa, ja que despertava interès nacional i internacional. Bé, de moment una impressió molt positiva i fins i tot d'admiració, no?, per la tasca que està duent a terme el Consell de Mallorca i en particular doncs, la seva presidenta i el seu govern, no?, en aquest sentit doncs, veure, no?, experiències com aquest gran centre de tractament de residus per nosaltres també ens aporta valor afegit, no? És veritat doncs, que estem seguint una línia molt similar en el cas del Principat d'Andorra, ara ho dèiem fa un moment, crec que malgrat les diferències entre el Principat d'Andorra i l'illa de Mallorca o en el seu conjunt les illes Balears, també és veritat que presentem moltes similituds, no? Perquè som territoris en certa forma aïllats, territoris per tant doncs, que hem d'adquirir una certa sobirania també pel que fa a la gestió dels residus. No? Jo crec que avui en dia s'aposta a la sostenibilitat en tots els sentits, econòmic, social i mediambiental. Avui estem precisament aquí en el parc de tecnologia de tot el tema de contractar els residus a Mallorca. Hem pogut comentar la planta de valorització, que també Andorra en té una, però sobretot també s'aposta que fem en tot el tema de tractar la matèria orgànica, que és el gran repte que tenim, i a Mallorca ja estem fent una aposta decidida. Tenim 44 municipis que ja estan fent recollida selectiva de matèria orgànica, però la idea és que anem en el 100% i que cap residu orgànic s'aturi, sinó que se converteixi en compost. Per això aquí ara tenim dues plantes de metanització, anem a construir la tercera i després ho incrementarem o complementarem amb les 5 plantes de compost que volem fer a tot Mallorca dins el nostre pla Tancam et Cercle, que ja hem explicat en diferents ocasions.